Aquest dissabte a la tarda s'inaugura a Tremp l'exposició Els orígens de la llengua catalana Jo Fidel Esbosseré, una mostra que exposa referències en llengua catalana anteriors a les homilies d'Organyà i que els seus orígens es troben a cavall entre el Pallars Jussà i la comarca de la Ribagorça aragonesa. El que es considera el més antic, que està datat entre l'any 1028 i el 1047, és un jurament feudal d'un castlà, d'un encarregat d'un castell, el comte Ramon IV de Pallars Jussà. És un document que s'escriu a cavall entre els castells d'Orrit i d'Areny. Aquest és el més antic. L'any 2000 es va descobrir un altre document, una traducció del llibre Jutge a l'Arxiu Capitular d'Urgell, que es creu que va ser redactat a Conques. Tots aquests documents tenen una importància cabdal pels historiadors de la llengua, ja que els permet conèixer com era el català en aquell moment i difondre'l. Motiu pel qual s'ha dut a terme aquesta exposició que vol ser molt didàctica, utilitzant mostra de documents i fotografies sobretot, amb la idea de que pugui ser visitable pels escolars. També hi haurà unes visites guiades específiques per als centres educatius, sobretot per als nois i noies de l'ESO i del batxillerat, que és el moment del currículum educatiu en què es tracten aquests temes. La inauguració comptarà amb la presència de Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, i els representants de la part aragonesa, on l'exposició ja ha estat exposada a Areny. La mostra es podrà visitar a l'Ajuntament de Tremp fins al 28 de febrer.